Bé, bon dia a tots. Avui anem a fer l'explicació del context històric del nou tema que comencem, que és el tema del classicisme. Pensem que el classicisme és un període musical extremadament curtet, apenas 50 anys, però a la vegada extremadament important. De fet, com a referència o com a mostra, simplement el fet de que a la música culta, que és la que estem estudiant al llarg d'aquest curs, de forma genèrica se l'anomena com a música clàssica. I per què música clàssica? Perquè la música del classicisme és possiblement el punt d'inici, encara que és veritat que la del barroc també té molta importància, però seria el punt d'inici de lo que seria la gran música o la música que plena majoritàriament les sales de concerts avui en dia. Bàsicament són del període clàssic i romàntic, encara que també, evidentment, també tenim música tant del segle XX, de les noves tendències, com del barroc també. Eh? En segon lloc, podem dir que en aquest període tan curt de temps es donen o es concentren tres figures que monopolitzen pràcticament tota l'activitat musical, almenys de la que anem a estudiar nosaltres, i que d'alguna forma condicionaran també l'evolució posterior de la música, que són, cronològicament parlant, primer Haydn, després Mozart i finalment Beethoven, que Beethoven ja podem dir que és una transició cap al romanticisme, però bueno, això ja ho estudiarem més endavant. Pues bé, diguem que no és únicament a nivell musical la faceta o el camp en el que es produeixen canvis. Podem dir que el segle XVIII és un segle de molts canvis i molt profunds en el que és la societat en general. De fet, la concepció de la nostra època, de l'època contemporània, està basada en tots els aconteixements que desemboquen finalment en la Revolució Francesa, que és un poquet l'aconteixement que marca el canvi de l'edat moderna a l'edat contemporània. Bé, doncs ja sense més preàmbuls anem un poquet a llegir el que va dient el llibre i anirem complementant un poquet amb algun comentari meu. Sí que vos vaig a donar dos referències de dos vídeos que estava veient un poquet per a preparar les classes, que crec que estan prou bé i vos podrien servir. Els he penjat en aules i també vos donaré la referència per si voleu o el professor de guàrdia vol posar-los en la classe. Val? Uno parla sobre la il·lustració, sobre el que és el moviment il·lustrat. És un xic sud-americà però ho fa prou bé, val? Ells parlen en vegada d'il·lustració, crec que de l'il·luminisme, però bueno, al final és el mateix. I l'altre vídeo, aquest primer vídeo està molt bé tot, i després l'altre vídeo parla de la Revolució Francesa. Sí que és veritat que és possible que els fets ja puntuals que va descrivint quasi minut a minut pues potser no siguin tan interessants, però els primers 5 minuts que donen un poquet un repàs general de la situació que es dona a França en aquesta època, pues possiblement també vos siguen d'interès. Però bueno, ja vos dic que vos donaré els enllaços, si es podeu veure en classe perfecte, i si no, pues cada un en casa, com vaig a pensar també en aules, pues també els podeu veure. Pues ja, sense més, anem a anar llegint el que diu el llibre. I res, bàsicament diu cronologia, aspectes històrics i socioculturals, i ens situa primer cronològicament l'època, és a dir, diu que situat des de mitjans del segle XVIII fins als principis del segle XIX i entre el barroc i el romanticisme musicalment s'emmarca entre la mort de Bach en 1750 i l'estrena de 1805 de la tercera sinfonia heroica de Beethoven. Bé, generalment sempre se considera que el classicisme musical abarca des de l'any 1750 fins al 1800. 1805 per el fet de que la primera sinfonia realment romàntica, com diu així al llibre, és la heroica de Beethoven, però bé, nosaltres anem a redondejar com sempre i el període serà de 50 anys, des de 1750 fins 1800. Diguem que històricament sí que n'hi ha influències anteriors, és a dir, tot el que és l'il·luminisme o la il·lustració es considera que es desenvolupa al llarg del segle XVIII, que és l'anomenat segle de les llums, com ara anem a veure. Però sí que és veritat que els canvis musicals arriben un poc més tard i per això l'inici se situa aproximadament sempre en 1750, que és l'any que mor Bach, i com ja vam dir quan parlarem del barroc, és una data molt redona que ens ve molt bé per a tancar un període i començar un altre. Bé, diu així que el segle XVIII és el segle de les llums, del triomf de la raó, on un moviment cultural, la il·lustració, promou l'ideal d'igualtat i benestar de tots els homes a través de l'educació i del coneixement. Una frase resumeix la idea d'aquest període: sapere aude, atreviste a saber. Bé, jo estic molt d'acord en el que es diu així, i és que jo crec que l'aportació més important d'aquest segle a l'evolució de la societat en general és la idea que importen o que es, fan arribar a tota la societat aquests intel·lectuals, els il·lustrats, de que només és possible l'avanç de la societat si tota ella, i no una part,
s'imbuïx en aquesta corrent de saber, de conèixer, en definitiva de progressar. I encara que no és una cosa que es aconseguisca de la nit al dia, sí que en estos homes qualla la idea de que han d'aconseguir que l'educació i el coneixement no només siga una qüestió d'una èlit xicoteta reduïda, sinó que s'estenga a quantes més capes de la societat millor. Jo crec que seria un dels grans avanços que s'aconseguissin. Ja vos dic que s'inicia al segle XVIII, però això en alguns països, fins i tot en alguns països encara no arriba del tot, però diguem que la societat occidental en general s'assolís definitivament al llarg dels segles XIX i XX, d'acord? Però des de luego el camí s'inicia en aquesta època. Això és conseqüència també d'una evolució que ja partís del Renaixement. Recordem que el Renaixement un poquet la idea és abandonar aquestes idees medievals en les quals tot venia determinat per la intercessió divina, que era un poc la idea que intentava promulgar l'Església, i esta idea de olvidar-se un tant de la superstició i la religió i substituir-la per la raó i el saber és una idea que comença a desenvolupar-se en el Renaixement i que en este segle, en el segle XVIII, desde luego, pues assolís un caràcter més important. Una altra de les característiques, encara que no sempre ho aconseguiran els il·lustrats, és un poquet el separar el saber de la religió i fer que la religió no tinga tanta importància com tenia en la societat de l'època. També és veritat que la monarquia o la noblesa, bàsicament, s'han apoyat sempre en la religió i clar, això sempre serà un punt de conflicte entre els il·lustrats que intentaran restar poder a l'Església i la noblesa i els dos primers poders que són el religiós i el de la noblesa que d'alguna forma estan en contra d'aquests canvis. Bueno, això és un poquet el que també origina tots els canvis radicals que tenen lloc en la Revolució Francesa, però bueno, això ja parlarem més endavant. En l'àmbit social diu així que el poder dels reis absolutistes comença a ser qüestionat i s'inicia la seva decadència. Una nova classe social, la burgesia, formada per comerciants, banquers, industrials, etc., amb possibilitats econòmiques, lluiten per aconseguir la igualtat política i social amb els nobles. Bueno, aquesta és un dels fets desde luego marca la transició de l'edat moderna a l'edat contemporània. El final de l'antic règim que imperava pràcticament pues, des de l'edat mitjana, en el qual hi havia dos classes privilegiades, l'Església i la noblesa, i una tercera, que era un poquet la que pagava la festa, que eren les classes del poble, tant campesins com artesans, comerciants i, en definitiva, al final hi ha la burgesia. Pues, ja vam dir que sobretot a partir del Renaixement i del Barroc que la burgesia a poc va assolint més poder econòmic, però aquest poder econòmic pues, no es veu reflectit en un poder polític, almenys en algun tipus de poder d'opinió més que a lo millor de poder que sistemàticament la noblesa se'l nega. Aleshores, en aquesta època el poder econòmic de la burgesia es fa molt fort com a conseqüència fonamentalment de la revolució industrial, evidentment no va ser de la mateixa forma en tots els països, i aquest poder econòmic al final va demandar un poder polític, si no total, si almenys parcial, i depenent de com responga a aquesta demanda les classes dominants, fonamentalment la noblesa, la transició es fa d'una forma més pacífica o més radical. Trobarem els dos exemples. Un serà Anglaterra, on aquesta transició és pacífica. Encara avui en dia en Anglaterra hi ha una monarquia parlamentària, és a dir, ja no és una monarquia absoluta, però sí que és parlamentària. I en el cas de França, en la qual els reis no donen el seu braç a girar, és a dir, que no volen cedir absolutament en res el seu poder absolutista, doncs al final la transició va ser radical, tan radical com que acabarà amb el coll del rei tallat. Això és un poquet el final de la Revolució Francesa, és la substitució de la monarquia per la república. N'hi ha moltes més coses, la Revolució Francesa no és únicament això, però des de luego és un dels canvis significatius. I ja vos dic que es produeix perquè el rei es nega a abandonar el seu poder absolut i a concedir un marge a la burgesia, que és la classe dominant. Val? Bé, així teniu una il·lustració d'un dels elements que des de luego canviaran el món, que va ser l'avanç dels transports personificat en la figura del ferrocarril, la màquina a vapor. Això seria un poquet
la representació de la revolució industrial que es va produir al llarg de tot el segle XVIII, començarà a Anglaterra però després s'estendrà per la resta d'Europa, val? Eh? I res, continuem en la pàgina següent, ja parlant d'un aspecte més cultural, ja hem parlat un poc de la part social, també de la part política, ens hem deixat un poc en la part econòmica, que també és molt important, ja vos dic que el tema de la revolució industrial també jo crec que és definitiu per a comprendre totes les transformacions que tenen lloc al llarg del segle. De totes formes, a mi personalment, aunque la influència tant de la revolució industrial com de la francesa es plasmarà musicalment més en el següent període, en el romanticisme. Jo normalment les cite les dos com a canvis importants perquè indubtablement marquen el devenir del segle, però m'agrada més explicar-les quan parlem del romanticisme, perquè jo crec que els ideals de la música del romanticisme casen molt millor amb els canvis que es produeixen un poquet així. Aleshores, per això no entro tant en detalls. Val? Bé, en l'àmbit cultural, diu així que l'art ja no és exclusiu del clegat o de la noblesa, ni pretén impressionar com ocorria en el barroc. El que pretén simplement és encantar i agradar tot seguint les idees de la cultura clàssica de Grècia i Roma, on la raó i la intel·ligència brillen al servei de la bellesa i l'equilibri. Imagina que tot això no sonarà un poc d'una altra època, veritat, perquè això bàsicament és el que passava al Renaixement. I és que podem dir que d'alguna forma la inspiració última de la il·lustració està en aquesta època del Renaixement i tots els canvis que es porten a terme pues, són una continuació dels que ja es van fer al Renaixement. No és que això de que l'àrea no és exclusiu del clergat o de la noblesa pues és una cosa que el que passa és que se va evidenciar cada vegada més perquè aquesta classe, la nova burgesia que té un poder econòmic més gran, pues d'alguna forma va contribuir cada vegada més perquè va tindre diners al sosteniment de la cultura i de l'art. En definitiva, que els mecenes ja no van a ser persones únicament de l'església i de la noblesa, sinó que també els rics burgesos van a interessar-se per aquest art i per aquesta cultura, en definitiva. Val? Esta imatge de l'enciclopèdia pues mereix un poc un xicot de comentari i és que possiblement esta idea de condensar tot el saber i tot l'art de la humanitat en un llibre és una idea que pues, serà un poquet la que més conseqüències, no diria jo conseqüències, sinó que a lo millor més ha quedat en els nostres dies, és dir, la il·lustració de forma general que pretén és condensar o ampliar el saber de la humanitat i des de luego una idea molt adient per això és la de condensar aquest saber en un llibre i aquesta és la idea que tenen Diderot i d'Alembert quan es proposen crear l'enciclopèdia. No sé si vosaltres en casa tindreu encara alguna enciclopèdia, avui en dia vosaltres el que parleu és de Wikipedia, que és l'enciclopèdia penjada o feta a base de col·laboracions wiki, val? Però en definitiva el llibre originari és aquesta enciclopèdia, que no sé quants volums eren, 20 i tants volums o 30 volums, que fa que molts intel·lectuals francesos de rames molt variades, n'hi havia músics, artistes, intel·lectuals, filòsofs, inclús polítics, pues, col·laboren en aquesta enciclopèdia. Bé, finalment, ja en l'àmbit musical, diu així que la música passa a ser considerada com un entreteniment i per això la d'aquest període, la de període clàssic, està presidida per la moderació, l'ordre i el bon gust. Sí, però no, és dir, és veritat que la música no té aquesta importància que tindrà millor després en el romanticisme, que és una cosa un poquet més, pues, diguem, continguda, però diguem que el fet de que estigui presidida per moderació, ordre i bon gust, que és evidentment una de les alguna de les característiques d'esta música, no és tant perquè sigui considerat un entreteniment, sinó perquè són un poquet les característiques que des del punt de vista de la raó haurien de buscar-se no només en la música sinó en l'art en general, és dir, l'art d'esta època, l'art neoclàssic, és un art equilibrat, és un art en línies, diguem, clares i definides, abandonant aquest recarregament que tenia el barroc. Aleshores, diguem que en la música, com en la resta d'arts, es van a manifestar aquestes característiques. Aleshores, no és tant perquè sí que és veritat que la música, ja us dic que realment no és una cosa tan important
com serà més endavant en romanticisme, i sí que és veritat, jo sí que en general puc estar d'acord en que és un entreteniment de la societat, no li donen major importància en principi, com sí que tindrà després, ja ho veurem, en el romanticisme. Bé, diu així que la burgesia, gràcies al seu poder adquisitiu, assisteix a concerts, compra partitures i les interpreta en els seus instruments, tot cercant una música fàcil de tocar i d'entendre. Diguem que d'alguna forma el que diu així és que la burgesia pues ja és una de les parts que mouen el mercat musical de l'època, perquè gasta els seus diners tant en concerts com en professors, com en partitures, etc etc etc. Al contrari que del que ocorria en la complicada música del barroc, només a l'abast de grans virtuosos. D'alguna forma, i és un procés que serà progressiu, la música se simplifica i es posa a l'abast d'una societat que comença a demandar el poder participar activament en la música. Este fenomen ja us dic que sobretot se manifestarà en el romanticisme, però des de luego en el classicisme pràcticament tots els grans compositors també d'alguna forma tenen alumnes, tant en les classes de la noblesa com de l'alta burgesia, és a dir, gent en diners que pot permetre's tindre un professor que els ensenya música. I això és una cosa que des de luego sí que abans no passava, és a dir, és una cosa que comença a generar-se en aquest període, però que ja vos dic que serà el romanticisme quan tinga la seva eclosió definitiva. Bé, doncs això és en principi el que ens conten al llibre. Bueno, així teniu com a mostra de lo que seria una fatxada neoclàssica, val? El front o el frontal del Palau de Versalles. Mireu les línies, com són línies molt definides, molt clares, amb molta simetria, amb un equilibri complet entre una banda i una altra. No veureu així grans adornos ni recarregaments a l'estil del barroc, i és que l'estil artístic en general ha canviat completament. Per això vos deia jo abans que en la música pues, d'alguna forma també es reflecteix aquest canvi. Pues bé, a grandes rasgos això és el que vos tenia que mostrar, val? A veure, sí, molt bé. I res, el pròxim dia ja començarem a parlar d'aspectes més purament musicals. Recordeu, com us he dit al principi del vídeo, el tema dels dos vídeos, valga la redundància, que també vos suggerisc, que parla tant de la Revolució Francesa com que parla de la Il·lustració. Jo crec que estan bé i poden ser un bon resum de tot el que hem explicat. Pues res, fins al pròxim dia. Un abraç a tots.